L'Escola Mare de Déu de Núria és un somni d'il·lusions i projectes de futur. Educant de principi a fi. Activitats que reforcen valors. Treball conjunt de professorat i família. Despertant capacitats individuals. Acció tutorial. Caminant cap al futur. El professorat, un excel·lent capital humà. Escola Mare de Déu de Núria. Carrer Mallorca 598, Barcelona. Telèfon 932 456 629. www.emdn.cat